Hola? Hola, nens i nenes, pares, mares, tiets, veïns, cosins, cangurs, padrins, veïns, amics. Espero que tots estigueu a l'altra banda de la càmera amb moltes ganes d'escoltar contes. Per sort, el canal de YouTube de la xarxa de biblioteques de Cornellà ens fa aquest oferiment, aquesta petita perla. Doncs val la pena aprofitar-la, oi que sí? Soc la Rosa Pinyol i a mi això d'explicar contes m'agrada moltíssim. I res, que aprofitarem aquesta estoneta per compartir-la amb uns quants contes. Començo? Avui va de ratolins. Sí, aquells que corren per casa a vegades bé. Si corren per casa, a mi a terra, amb els peus a terra no m'hi trobareu, O dalt de la cadira, dalt de l'escala, dalt de la taula, on sigui, menys amb els peus a terra. Però tampoc n'hi ha tants, oi? Esperem. Però sí, en una època hi havia un rei rató, sí, un rei rató que era rodó, I sabeu què? Tenia 3 castells. Un castell de caramels, un castell de xocolata i un castell de formatge. 3 castells per ell tot sol. I sabeu què més tenia? Tenia una filla, la princesa Ratolina. La princesa Ratolina, que era fina, com una mandarina. Però sabeu, tot el dia s'avorria i no feia res. I el seu pare li deia: princesa, per què no llegeixes una mica? O per què no jugues a la xarranca? O per què no... Li proposava tot de coses i la princesa Ratolina, que no feia res. I el seu pare estava fins al capdamunt d'aquesta inactivitat. És que no li acabava d'agradar. I un dia li va dir: mira, filla, t'estimo molt, però canvies d'actitud o ja estàs tocant el 2. Sí, te'n vas d'aquí, no et vull veure més. Mira, te'n vas a voltar pel món a veure si trobes un bon marit i t'espaviles tu i ell. I la princesa Ratolina va començar a pensar: això de buscar marit deu ser avorrit. Però, esclar, si m'he de casar, jo no em caso amb un qualsevol. Jo em caso amb el més poderós de tots. I qui deu ser el més poderós de tots? I la princesa Ratolina, vinga a pensar, qui pot ser? Potser un alcalde, potser... A vosaltres s'us acut qui pot ser el més poderós de tots? Doncs mireu, amb ella se li va acudir que potser... Us dono una pista, Mira. Rodó. Cada dia surt i cada vespre es pon. Més coses. Doncs ens escalfa molt a l'hivern i a l'estiu ens fa suar la cansalada. Sí, home, sí, claríssim. El sol, quan la princesa Ratolina va pensar que el més poderós de tots era el sol, doncs... Corrent. Se'n va anar a veure el sol i li va dir: Ei, sol de la meva vida, que et voldries casar amb mi? I el sol se la va mirar de dalt a baix i li va dir: No, que no m'agraden els castells
de caramels, ni els castells de xocolata, ni els castells de formatge. I tampoc m'agraden les princeses ratolines tan capritxoses com tu. I a més, ja m'agradaria, va dir el sol, ja m'agradaria ser el més poderós de tots, però, francament, no ho sóc. Encara hi ha algú molt més poderós que jo. Algú que quan vol ve, em tapa, jo vull sortir i em té tapat i no puc. I la princesa ratolina va començar a pensar qui podia ser aquest que de tant en tant ve, tapa el sol quan vol sortir i el sol no pot. Vosaltres què us sembla que pot ser? Us dono pistes? Va bé això de les pistes? Doncs mireu, és algú que a vegades són negres i espessos. I de tant en tant deixen anar molta aigua. I de tant en tant venen amb llamps i trons. Sí, home, sí. Clar, els núvols a vegades tapen el sol i no el deixen sortir. Quan la princesa ratolina va saber que eren els núvols, corrent, però corrent molt, se'n van a veure els núvols i els hi va dir: Ei, núvols de la meva vida, que us voldríeu casar amb mi? I els núvols se la van mirar i li van dir: No, que no ens agraden els castells de caramels, ni els castells de xocolata, ni els castells de formatge. I tampoc ens agraden les princeses ratolines tan capritxoses com tu. I a més, van dir els núvols, a més, ja ens agradaria ser els més poderosos de tots. Però no ho som. Encara hi ha algú molt més poderós que nosaltres. Algú que quan vol se'ns emporta allà on vol. O sigui, algú que quan bufa se'ns emporta allà on vol. Sí, qui bufa més que el vent? Clar, la princesa ratolina, quan va saber que el vent era molt més poderós que els núvols, corrent, se'n va anar a veure el vent i li va dir: Ei, vent de la meva vida, que et voldries casar amb mi? I el vent se la va mirar de dalt a baix i li va dir: No, que encara hi ha algú molt, però que molt més poderós que jo. Algú que per més fort que jo bufi és tan alta que jo vull passar i no puc. I la princesa ratolina s'ho va anar pensant. Qui pot ser tan alta? Potser és aquella que els excursionistes hi volen pujar i els hi costa molt. Esclar, la muntanya! La muntanya no deixa passar el vent. Quan la princesa ratolina va saber que la muntanya era molt més poderosa que el vent, corrent, se'n va anar a veure la muntanya i li va dir: Ei, muntanya de la meva vida, que et voldries casar amb mi? I la muntanya se la va mirar de dalt a baix i va dir: No, que no m'agraden els castells de caramels, ni els castells de xocolata, ni els castells de formatge. I tampoc m'agraden les princeses ratolines capritxoses com tu. I a més, va dir la muntanya, ja m'agradaria ser la més poderosa de tots, però no ho sóc.
Encara hi ha algú molt més poderós que jo. Algú que viu dins meu, que amb les seves petites urpes m'esgarrapa i em fa pessigolles, que amb les seves dentetes em rosega i em fa trontollar i tremolar tota. I mireu, aquella muntanya tan alta, tan alta, tan alta, tan alta, va començar a vibrar. Primer vibrava una mica, després ja molt més fort, i trontollava, i tot el terra es bellugava, i tot trontollava. I mireu, els arbres, les pedres, els arbustos, tot el que tenia la muntanya i la terra, i les pedres van començar a caure i a baixar, i aquella muntanya que era tan alta, tan alta, tan alta, va quedant petita, petita, reduïda i plana a terra. Però del tot, I entremig de pedres i de tanta terra va sortir un cap molt petitó, molt petitó. I la princesa Ratolina, quan va veure aquell cap tan petit, li va dir: toc, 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 toc. Tot això de fer caure la muntanya ho has fet tu sol? I el ratolí va dir: sí. Ai, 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 ratolí de la meva vida, que et voldries casar amb mi? I el ratolí va dir: sí, que m'agraden molt els castells de caramels, i els castells de xocolata, i els castells de formatge. I també m'agraden molt les princeses ratolines, encara que siguin capritxoses com tu. I mireu, el ratolí i la ratolina es van casar. I van ser molt feliços. I van menjar, perquè van fer una gran festa, no? Quan es van casar. I sabeu què van menjar? Pastissos, anissos i xoriços. I a més van ser feliços. I tota aquesta història que us he explicat, si no és mentida, vol dir que és veritat. El que és segur és que s'ha acabat. Ei, n'explicaré més, Però de moment ho deixo aquí. Un petonet, fins aviat.